que el tenim des de fa 13 anys. Sí. Era dels nostres cosins. Sí, i està una miqueta espatllat. Sí, Està una i mica no han dit espatllat. res i comencem el conte. Sí. Molt bé. Com es diu el conte? Bup i meu, on és el xip? De l'editorial Cruïlla, Emma Dot, un llibre amb solapes. Molt bé, doncs vinga. En Bup i en Meu estan al parc. La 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 la. Hola, Bup. Pup, pup. Cridem el nostre amic. Pup, pup. Però parla, que tu saps parlar. Sí. Vale, va, anem a tocar la porta. Vale. Toc, toc, toc. Toc, toc, toc. Nyac. No hi és. Oh, en Xic no està a casa. Bueno, anirem a veure a la seva amiga. I és a casa la llarga, la seva amiga la girafa. A veure si és. Ding dong, ding dong. Hola. Avui, on està en Xic? Ui, aquí no hi és. Bueno, Girafa. si no hi és, seguirem buscant. On està el Xic a casa? Vale. Què van fer tots tres? Ui. En Xic, potser és a Cal Gros. Què van fer? La girafa... amb Ding el dong, Pep. ding dong. Què voleu? Què voleu? Està el Xic aquí? No, no hi és. Bueno, pues seguirem buscant. Però el Gros també vol jugar, eh? I Sí. en Bup, en Meu, la Llarga i en Gros van a buscar el Xic. Xic! Xic, on ets? Estàs aquí? No. No. A la tenda no hi és, Aquí? No. al govern no hi és, Aquí? Ai. a No. l'hort tampoc. Bueno, seguirem buscant. On deu ser el Xic? En Bup i el Meu se'n tornen a casa seva. Obren la porta i... Qui es troben? Qui es troben? Xic! Hola a tots! Soc el Xic! Xic, que bé! Bien, l'hem trobat! I la Llarga, el Gros, el Bup i el Meu i en Xic se'n van tots a jugar. Ta-ta-ra-ta-ta. Visca! Visca, visca! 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 I vet aquí un gat, vet aquí un... Aquest gos, aquest conte ja s'ha fos. Us ha agradat? Sí, Sí. m'ha encantat. I feia anys que no hi Sí! havia. Molt bé. Bueno, adeu. Adeu!